unas cosas serias, ¿eh? Esta persona gran es el millor amic que he tingut. Tengo una otra excusa. Esta persona gran lo comprendo, fins i tot els llibres de la infància. Tengo una tercera excusa. Aquesta persona gran viu a França, on passa fam i fred. Vegueu si li cal ser consolada. Si totes aquestes excuses no basten, vull dedicar aquest llibre a l'infant que fou aquesta persona gran. Totes les persones grans han començat per ser infants, però pocs se'n recorden. Corregeixo, doncs, la dedicatòria a Leon Bert quan era infant. Quan tenia 6 anys, van veure una vegada un magnífic dibuix en un llibre sobre la selva verge, que es deia Històries viscudes. El dibuix representava una serp boa empassant-se una salvangina. Aquí tenim una còpia d'aquell dibuix. El llibre deia: les serps boes s'empassen les seves preses totes senceres, sense mastegar-les. Després no poden bellugar-se i dormen 6 mesos mentre fan la digestió. Això em va fer pensar molt sobre les aventures de la jungla i per la meva banda vaig intentar i me'n vaig sortir. De fet, el meu primer dibuix amb un llapis de color. El meu dibuix número 1 era així. Vaig ensenyar la meva obra mestra a la gent gran i els vaig preguntar si el meu dibuix els faig por. Em van respondre perquè ha de fer por un barret. El meu dibuix no representava pas un barret, representava una serp boa que païa un elefant. Llavors vaig dibuixar l'interior de la boa per tal que la gent gran ho poguessin entendre. Sempre necessiten explicacions la gent gran. El meu dibuix número 2 és així. La gent gran em va aconsellar de deixar córrer els dibuixos de serps boes obertes o tancades i d'interessar-me més aviat per la geografia, la història, el càlcul i la gramàtica. I així fou com vaig abandonar a l'edat de 6 anys una magnífica carrera de pintor que havia desanimat el fracàs dels meus dibuixos números 1 i 2. La gent gran va no comprenen res, ells tots sols i és carregós per a la quitxalla d'haver-nos d'estar donant explicacions contínuament. Em va tocar, doncs, de triar un altre ofici i vaig aprendre a pilotar avions. He volat per tot arreu del món i la geografia, això és cert, m'ha servit de molt. Un cop tu sabia distingir si volava per damunt de la Xina o d'Arizona. És una cosa molt útil, sobretot si tens pistes de la marina. El meu ofici m'ha fet tenir una pila de tractes amb una pila de gent seriosa. He viscut molt amb la gent gran. Els he vist molt de prop. I això no ha fet millorar pas gaire la meva opinió. Quan trobava una persona gran, que em semblava una mica espavilada, feia la prova del dibuix número 1, que he conservat sempre. Ho feia per saber si era veritablement intel·ligent, però cada vegada em responia: un barret. Llavors no es parlava ni de serps boes, ni de selves verges, ni d'estels. Ell posava al seu nivell, ells parlava de prege, de política, de gol i de corbates, i quedaven molt satisfets de tractar amb el honor tan enrotllat. Capítol 2. Em va tocar, doncs, de viure sol, sense ningú amb qui poder veritablement parlar, fins que fa 6 anys vaig tenir una bana del desert del Sàhara. Alguna cosa s'havia espatllat en el motor. I com que no portava ni mecànic ni passatgers,
Em vaig disposar a manegar-me jo, tot sol, una preparació difícil. Era qüestió de vida o mort. L'aigua per beure no em duraria més enllà de 8 dies. La primera nit vaig dormir damunt la sorra, amb 20 milers de tot el dret habitant. Jo estava de bon tros, molt més isolat que no pas qualsevol nostre. Sobre un raider al mig de l'oceà. Imagineu, doncs, la meva sorpresa quan de bon matí una veueta tota curiosa em desperta, deia la veueta. Si et plau, dibuixa'm un xai, dibuixa'm un xai. Vaig fer un bot com si un llamp m'hagués caigut damunt. Em vaig fregar els ulls, vaig mirar amb tota l'atenció i vaig veure un noi estrafolari que em mirava amb posat greu. Teniu, aquest és el millor retrat que, temps després, me n'ha sortit d'ell. Però el meu dibuix, naturalment, no és ni de vosaltres tan xiloi com el meu. No és pas meva la culpa. La gent gran em pare d'ensaïmar de la carrera de pintor quan tenia 6 anys i encara no havia après de dibuixar res, passat de boes tancades i boes obertes. Contemplava, doncs, aquesta aparició amb un pam de llum d'ulls, sense saber avenir-me. No oblideu que em trobava a 1000 milles de tota terra habitada, però el meu homenet no semblava pas que m'hagués perdut, ni mort de cansament, ni mort de gana, ni mort de set, ni mort de por. No tenia gens ni mica l'aparença d'un noi perdut enmig del desert, a 1000 milles de tota terra habitada. Quan, un cop refet, vaig poder parlar, li vaig dir: però què fas aquí? Ell, tot suau, com si es tractés d'una cosa molt seriosa. Si us plau, dibuixem un xai. Quan un misteri és massa interessant, passa que no goses de sobrir. Per això que pogués semblar-me a 1000 milles de tot lloc habitat i el perill de mort, vaig treure de la butxaca un full de paper i una estilogràfica. En aquell moment, però, vaig recordar que jo havia estudiat principalment història, geografia, càlcul i gramàtica. I li vaig dir, amb una mica de mal humor, que de dibuixar no en sabia. Em respongué: no hi fa res, dibuixa'm un xai. No, no, no és pas un elefant dintre d'un abó el que jo vull. Un abó és molt perillosa i un elefant fa massa nosa. Al meu país tot és molt petit. Jo necessito un xai, dibuixa'm un xai. Llavors li vaig dibuixar. Se'l va mirar amb atenció i digué: no, aquest està malalt, fes-ne un altre. Vaig tornar a dibuixar. Ell somrigué i em va dir amb indulgència: que no ho veus? Això no és un xai, és un marrà. Quan te banyis, vaig fer un altre dibuix, com els anteriors. Tampoc no va ser acceptat. Aquest és massa d'all. Vull un xai que visqui molts anys. Llavors se m'acaba la paciència i com que tenia pressa per posar-me a desmuntar el motor del meu avió, vaig gargotejar aquest dibuix i li vaig engegar. Això és la caixa, el xai que tu demanaves és a dins. Em vaig quedar ben astorat de veure com s'il·luminava la cara del meu petit jutge. Això és el que jo volia. Què et sembla que li cal muntar per a herba a aquest xai? Per què? Perquè el meu país és tan petit. Ja n'hi haurà prou, segurament. T'he fet un xai ben petit. Ell contempla el dibuix. No pas tan petit com això. Guaita, s'ha dormit. Així és com vaig conèixer el petit príncep. Capítol 18. El petit príncep travessa el desert
y no trobà sinó una flor de tres pétalos, una flor de no res. Bon dia, digué el petit príncep. Bon dia, digué la flor. On són els homes? Preguntà el quin és el petit príncep. La flor havia vist passar una caravana un dia. Els homes? Em penso que n'hi ha 6 o 7. El vaig veure fa anys, però no saps on trobar-los. El vent se'ls emporta, no tenen arrels, i això els perjudica força. Adéu, digué el petit príncep. Adéu, digué la flor. Capítol 23. Hola, bon dia, digué el petit príncep. Bon dia, digué el marxant. Era un marxant de pintores perfeccionades que maten la set. Emprenem una cada setmana i mai més no tindreu ganes de beure. Per què ho veneu això? Digué el petit príncep. És una gran economia de temps, digué el marxant. Els experts han fet càlculs. S'arriben a estalviar 53 minuts cada setmana. I què en fa la gent dels 53 minuts? Ara fa 6 anys, mai no havia contat aquesta història. Els companys estigueren molt contents de tornar-me a veure vi. Jo estava trist, però els deia, és el cansament. Ara ja m'he consolat una mica, és a dir, no massa. Però estic segur que ha retornat al seu planeta, perquè en trencar el dia no vaig trobar el seu cos. No era pas un cos tan pesat i m'agrada escoltar els estels. És com si fossin 500 milions de picarols. Però, heus aquí que succeeix quelcom d'extraordinari. Em vaig descuidar d'afegir la corretja de cuiro al morrió que vaig dibuixar per al petit príncep. Mai no haurà pogut posar-lo al xai. I ara em pregunto, què ha succeït al seu planeta? Pot molt ben ser que el xai s'hagi menjat la flor. D'altres vegades hem dit, segurament que no. El petit príncep tanca la flor cada vespre sota la campana i vigila bé el xai. Llavors em poso content i tots els estels riuen dolçament. D'altres vegades, però, hem dit, una distracció tothom la té i amb un any n'hi ha prou. Pot ser que una nit s'hagi descuidat de la campana de vidre o bé el xai hagi sortit sense fer soroll durant la nit. Aleshores, els picarols es converteixen en llàgrimes. Hi ha una cosa que trobo molt misteriosa. Per a vosaltres, que estimeu el petit príncep, com per a mi, res de l'univers no és igual, ni en algun lloc. I ningú de la gent gran no comprendrà mai que això pugui tenir tanta importància. El pínic, aquest és el meu entendre al paisatge més bonic i el meu i el més trist del món. És el mateix passatge de la pàgina anterior, però l'he dibuixat una vegada més per tal de demostrar-vos-ho. Fou aquí on el petit príncep aparegué sobre la terra i on després desaparegué. Mireu amb atenció aquest paisatge per tal d'estar segur de reconèixer-lo. Si algun dia viatgeu per l'Àfrica, pel desert, si alguna vegada hi passeu, veu, us sofreu, estareu de pressa. Espereu una mica sota mateix de l'estel. Si un infant, llavors, ve cap a vosaltres, si riu, si té els cabells fort, si no contesta que ens pregunta, endevinareu què és. Aleshores, feu-me el favor, no em deixeu tan trist. Escriu-me tot seguit que ha tornat. Enguany, de Sant Esperó.